Audiència pública. Bones tardes, senyores i senyors regidors, públic assistent. Anem a començar aquesta convocatòria extraordinària del ple. Reprenem la sessió, tornarem a fer la votació del punt 1, que és la declaració d'urgència, que ja havíem justificat per una qüestió de gravació i de retransmissió. Passarem a votació. Vots a favor de la urgència. Moltes gràcies. Passam al punt 2 i havent llegit ja el dictamen podem passar directament al debat. Sí? Senyora Costa, té la paraula. Moltes gràcies, senyor Balla. Molt bones tardes a tothom. Duim aprovació d'aquest plenari d'avui la modificació de l'ordenança nombre 1, reguladora sobre béns immobles, per lo que fa a la reducció d'un punt del tipus impositiu de cibi urbà i rústec. Per tant, passaria de 0,66% actual a 0,65%. Aquesta és una mesura que es va incorporar dins el Pla Econòmic Financer de 2025-26, acordada amb el grup del Partit Popular, que compta amb el vistiplau d'intervenció i que avui duim en el ple, com us van comprometre en el passat mes d'agost. Hi ha que dir que aquesta mesura, conjuntament a la resta de les incorporades en el pla, ens permetrà donar compliment a les regles fiscals, per la qual cosa l'elevem a votació d'aquest plenari. Per un altre costat, també se proposa modificar la bonificació per domiciliació bancària, que passaria a ser de 1,5% del total de rebut. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyora Costa. Senyor Tutzó, té la paraula. Bones tardes, senyor Balla. Bones tardes a tothom. Bé, des d'ara no podem donar suport a aquesta mesura que es presenta avui pel seu efecte i perquè no es pot deslligar d'altres mesures que van parellada, així com ha dit la pròpia tinent de Balla de Serveis Econòmics. I la veritat, no es pot enganar ciutadans i ciutadanes amb veritats comptades a mitges. Ens expliquem. En primer lloc, es tracta d'una mesura presa en un acord PP-PSOE per al Pla Econòmic Financer, com bé deia la tinent de Balla, que des d'ara no podem compartir per diverses raons. Primera raó, és una mesura presa en una situació d'inestabilitat pressupostària i s'adopta una mesura totalment en sentit contrari a la de corregir aquesta situació, que és la de reduir ingressos directes, rebaixant la recaptació de CIBI per l'any 2026 amb més de 175.000 euros, que es sotmetran a la mateixa baixada de recaptació el 2027, sumant així més de 350.000 euros menys de recaptació municipal, fet que empitjora la situació d'incompliment que es manava antes. A més de que retalla el marge que marca la regla de despesa i que l'acord de PP-PSOE no especifica on es produirà aquesta retallada. No especifica quins serveis o inversions municipals es veuran compromeses. O sí? Perquè això es dona peu a explicar la nostra segona raó. Aquesta mesura comentada no es pot separar de la mesura també adoptada dins l'acord PP-PSOE de pujar els preus públics en els serveis d'instal·lacions esportives, piscines municipals i serveis culturals i escoles municipals. Aquesta mesura comportarà l'increment d'aquests preus públics, fins a aquest moment els dèiem preus socials, amb més de 287.000 euros en total. Potser aquí es respon a la nostra primera raó. La retallada d'ingressos en costat de d'IBI es financiarà en grandíssima part mitjançant la retallada o la reducció en la subvenció dels esports i la cultura als ciutadans i ciutadanes de Mo. És així de senzill. El que hem de saber els maonesos i maoneses és que pujant els preus públics, els preus socials en el poliesportiu i les escoles municipals, el que es fa és reduir la part subvencionada del servei i, per tant, dificultar econòmicament que tots i totes tinguem accés a aquests serveis. Per tant, encara que és cert que no és obligatori ser usuari d'aquests serveis voluntaris, reduir la promoció de la pràctica de l'esport i de la cultura, encarint els preus públics, és el camí triat per aquesta entesa PP-PSOE per reconduir la situació econòmica d'aquest Ajuntament. Camí que no podem avalar des d'ara. Com tampoc podem obviar que és igualment cert que baixar un punt de CIBI només beneficia significativament a grans propietaris, a grans tenidors, perquè l'estalvi que li suposa a una persona amb una única propietat pot no arribar ni a 8 euros anuals. En canvi, la pujada de tarifes del poliesportiu i de les escoles municipals pot arribar a més de 98 euros anuals per tots serveis. Si volen, després els podem exposar una sèrie d'exemples perquè es visualitzi millor el que estem explicant. Si cas,
Després podríem posar un parell d'exemples. En segon lloc, però no menys important, no podem aprovar una modificació de l'ordenança de CIBI que no contempla un acord de ple aprovat el passat mes de març dins d'aquesta mateixa sala i dins d'aquest mateix any. Recordem, instar l'Ajuntament de Mo a actualitzar la seva ordenança fiscal reguladora de l'impost de béns immobles segons la nova redacció de l'article 72.4 de la llei reguladora de les hisendes locals. A què ens referíem amb aquesta referència? Ens referíem a la modificació de la llei 12/2023 del dret a la vivenda, que té un impacte a la tributació local, perquè modula, clarifica i especifica el recàrrec d'immobles d'ús residencial desocupats en caràcter permanent. Aquest efecte tindrà la consideració d'immoble desocupat en caràcter permanent aquell que romangui desocupat de forma continuada i sense causa justificada per un termini superior a 2 anys, conforme als requisits, mitjans de prova i procediment que estableixi l'ordenança fiscal, i pertanyen a titulars de 4 o més immobles d'ús residencial. Això és el que es va aprovar a la moció de març de d'aquest mateix any 2025, que s'havia d'incloure a l'ordenança fiscal i que s'ha obviat en aquesta reforma, en aquesta actualització o modificació de l'ordenança de CIBI, cosa que considerem intolerable incomplir un mandat de ple. I a més, era positiu, perquè clarificava el que és una vivenda buida, una vivenda buida permanent, i en quins casos s'aplicava aquest recàrrec que podem continuar explicant i podem continuar exposant, com fa l'informe de serveis econòmics del passat mes d'abril, que considerava legalment factible incorporar dins la mateixa ordenança aquest mateix acord. Sempre feia referència a que ho condicionava a tenir recursos suficients, tant materials com humans, però que al mateix temps reconeixia el mateix informe de serveis econòmics d'aquesta casa que el recàrrec pot ser una eina dissuasiva efectiva, especialment en municipis amb mercat tensionat o presència de grans tenidors. I això és el que defensàvem, el que es va aprovar en aquesta sala i el que no s'ha duit a la modificació de l'ordenança, algo que per nosaltres és un escull insuperable per poder votar a favor d'aquesta modificació de l'ordenança. Malauradament, aquest cas de tenir o esperar recursos suficients no és la primera vegada que el sentim. Ja ho vaig sentir amb el famós informe de la policia en relació a l'adopció del protocol del Biogen, que semblava impossible i que al final, amb feina i posant-hi recursos, es va aconseguir. A pesar de la reticència inicial per part d'Esbala, al final, amb feina i recursos, s'aconsegueix pràcticament tot. Recordem també el que dèiem a la nostra moció del mes de març, que no és aquesta una mesura màgica que solucioni el problema de la vivenda, el problema de l'habitatge, però sí que era un gra d'arena, sí que era una de les tantíssimes mesures que hem de posar en marxa per intentar resoldre el greu problema de l'habitatge que patim a la nostra ciutat, illa i país, inclús continent quasi. Però no oblidem tampoc que també s'hauria de declarar formalment les Illes Balears com a zona tensionada en habitatge, cosa que el govern balear també es nega reiteradament a fer. Per tant, si no comencem per la feina nostra, si no comencem a actualitzar les nostres ordenances, com ja estava acordat i aprovat en aquesta sala, si no inclem aquesta mesura en l'ordenança, mai es començarà a aplicar. I l'efecte dissuasori més o menys efectiu per intentar treure aquests habitatges residencials buits en caràcter permanent en el mercat residencial, si no començam no es podrà encarar mai aquest problema com pertoca. Si volen després, a la segona intervenció, els hi posaré un parell d'exemples per clarificar, si escau, tota la nostra argumentació. Gràcies. Gràcies, senyor Tutzó. Senyora Llofriu, té la paraula. Moltes gràcies, senyor Balda. Bones tardes a tothom. Senyor Tutzó, m'us ha deixat un poc fora de joc perquè han xerrat de tot menys del que realment han vingut a xerrar, però bueno, ja m'us ho explicarà la segona intervenció més clarament. Moltes gràcies, senyora Costa, per la seva explicació. Jo en aquests moments voldria recordar als ciutadans el motiu d'aquesta rebaixa d'IBI i les conseqüències reals que aquesta rebaixa d'IBI durà en el pròxim any 2026, perquè des del Partit Popular volem ser transparents i deim les coses clares. Aquesta rebaixa d'IBI ve motivada per l'acord que varen fer amb el PSOE per deixar que el Pla Econòmic Financer del passat mes d'agost sortís endavant amb el nostre vot d'abstenció i, en conseqüència, que aquest Ajuntament no fos intervingut per la seva mala gestió. En un principi, el Partit Popular els va demanar una rebaixa d'un 3% d'IBI per als anys 2026 i 2027,
però vostès només van arribar a acceptar una rebaixa d'1 punt per aquests 2 anys, perquè segons es van dir no era viable econòmicament per a aquest Ajuntament i nosaltres ho vam respectar. La qual cosa ens va semblar ja un acord de mínims, però el van acceptar per responsabilitat i, com he dit abans, perquè aquest Ajuntament no fos intervingut. Dit això, senyors de l'equip de govern, anem a ser sincers i realistes i anem a posar les coses clares cap als ciutadans. Vostès accepten la rebaixa del punt d'IBI acordat per al pròxim any 2026, però a més duen a la seva proposta d'acord d'avui una modificació de la bonificació de la domiciliació bancària dels rebuts d'IBI, passant d'un 3% a un 1,5%. I què vol dir això? Que ens quedem igual. És a dir, que el ciutadà que ja tenia el seu rebut domiciliat aquest any 2026, entre la rebaixa del punt d'IBI i la rebaixa de la modificació per domiciliació bancària, els rebuts els quedaran exactament igual per aquest any 2025. Vostès recaptaran amb aquesta baixada de bonificació 112.300 euros. Poca broma. I amb aquesta jugada, la rebaixa del punt d'IBI només els suposarà deixar d'ingressar 63.000 euros. Diferència que vindrà dels ciutadans que no tenen domiciliat el rebut de CIBI. Vostès no pensen en els ciutadans, només pensam en com ho han de fer per no perdre doblers. Per altra banda, l'informe econòmic cita textualment que la reducció dels tipus s'emmarca dins la voluntat de moderar la pressió fiscal. Vostès només tenen voluntat de recaptació i no de moderar cap pressió fiscal. I per altra banda, citen a l'informe econòmic que la correcció de la bonificació de domiciliació permet compensar parcialment la pèrdua d'ingressos, mantenint l'equilibri financer. I clar que sí que l'han de mantenir. I aquí és realment el que vostès volen. Vostès no pensen en cap tipus de moderació de pressió fiscal cap als ciutadans. Vostès han de mantenir l'equilibri financer, però no ha de ser només a costa dels ciutadans. Moltes gràcies. Gràcies, senyora Llofriu. Senyora Costa, té la paraula. Gràcies, senyor Balla. A veure, abans que res, comentar que el pla econòmic financer ja se va explicar en el seu moment i que no va venir derivat d'una mala gestió. Ja van comentar quins eren els motius i les causes d'un pla econòmic financer, que fins i tot el senyor Tutzó en moltes ocasions ha comentat sembla mentida que els doblers que té l'Ajuntament en el banc i en la gestió que es du haguem d'arribar a un pla econòmic financer. Per tant, la llei és d'aplicació, hem tingut que fer un pla econòmic financer, però no per una mala gestió. Com ja he dit, la mesura que va proposar el PP per poder baixar un punt CIBI comptava i compta en tots els informes tècnics favorables i l'equip de govern aquest va tenir que assumir aquesta manca d'ingressos perquè necessitaven aprovar un pla econòmic financer pel bé dels ciutadans, de les ciutadanes i d'aquest Ajuntament. Realment no haguéssim aprovat i acordat un pla econòmic financer, avui en dia, o a dia d'avui, tindríem la intervenció del Ministeri. Per tant, vam tenir que acollir-nos a una de les mesures que des d'intervenció va comentar l'interventor eren possibles i mantenien l'estabilitat pressupostària. Per tant, una decisió que haguéssim pres nosaltres no era la nostra opció, però vam tenir que acordar amb el PP aquesta mesura, com dic, per poder avançar. Sap perfectament, senyor Tutzó, que se tenia que fer l'actualització dels preus públics. Vull dir, ja havien duit els preus públics en aquest plenari diverses vegades, no havien sortit aprovats, però vostè sap que se tenien que aprovar, per tant no era una novetat i estan dins el pla econòmic financer com una de les mesures. Per tant, no era una novetat ni era a canvi de, sinó simplement el tema de CIBI se va incorporar per, com ja deia, poder aprovar el pla econòmic financer.
El que comenta de CIVI, de l'ordenança de CIVI, que se tindria que haver aprofitat per modificar el tema de les cases buides, etc., li compro, li dic que sí. Vull dir, de fet, hem tingut alguna conversa darrerament i li he comentat que li estarem sa mà amb aquest tema i que properament en xerrarem. I a la senyora Llofriu comentar-li que a veure, fa aquesta explicació de que només perdem 63.000 euros i tal, vull dir, nosaltres el que pensem és en el benestar de les arques municipals, no és que nosaltres ens ho quedem dins la butxaca. Realment, l'estabilitat de l'Ajuntament vol dir això, ingressar, fer una millor gestió del que són les despeses i sembla que a vostè li sap com a greu que no perdem doblers, vull dir, és la nostra feina, vetllar per cada un dels euros que venen per part dels ciutadans i per tant és la feina que fem i la que farem. Moltes gràcies. Gràcies, senyora Costa. Senyor Tutzó, té la paraula. Gràcies. Senyora Costa, mala gestió? Sí. Mala gestió sí, perquè van xerrar moltes hores durant el debat del pla econòmic financer que el baix nivell de recaptació és una de les causes d'incompliment de l'estabilitat pressupostària. Per tant, mala gestió, sí. Ara, senyora Llofriu, me sorprèn moltíssim. La conclusió que vostè arriba és que ens quedem igual. El pacte és seu. Vostè va pactar. Que s'arrepenteix o alguna cosa? Perquè, clar, jo li vaig dir durant el debat del pla econòmic financer i li repetiré, quan vostès negocien empitjoren qualsevol situació possible i aquesta és la realitat. Si vostè ara s'arrepenteix d'aquell acord que farem amb el PSOE, doncs el desfaci, però clar, el pacte és seu, no meu. Perquè no continuïn les cortines de fum tant PP com PSOE, posaré un exemple del que estem intentant explicar. Posem una persona propietària d'un pis relativament nou d'Alta Avinguda Menorca, 115 metres, en principi podria ser, és un pis no desbaratos fiscalment, potser podria ser de classe mitjana, si la classe mitjana encara existeix, és difícil de definir el que és concepte de classe mitjana, però podem posar aquest exemple, un pis d'Alta Avinguda Menorca, 115 metres, relativament nou, un valor catastral de 81.000 euros. L'any 2024, aquest any, es va pagar amb índex d'IBI de 0,66. Això costava un rebut de 535 en 21 euros. Ara l'any 2026 aquest 0,66 serà un 0,65 i damunt el mateix valor catastral de 81.000 euros el rebut serà de 527 en 10. Per tant, serà baixes de 8 en 11 euros anuals. 0,68, o sigui, 68 cèntims en el mes. I és evident que com més modest és l'habitatge, la rebaixa encara és menor. Perquè clar, estem xerrant de percentatges, s'aplica un percentatge en aquest cas, en aquest tipus d'impostos, no? I també depèn de com més valor tingui l'habitatge o com més habitatges tinguin, més rebaixa tindran. Per tant, això afavoreix a les rentes més altes, a les classes més altes, per dir-ho d'alguna manera, i a les que tenen moltes propietats. Perquè a una persona que en té una, 7, 5, 8 euros, el meu exemple està calculat en 8,11 euros anuals. En canvi, la mateixa persona, si és usuari de les instal·lacions municipals d'esports, el seu abonament bàsic passa de 18 a 22 euros mensuals. Més la renovació anual de 10 euros. Això són els preus públics que vostès van posar dins el mateix sac, dins el mateix acord. Per tant, aquest abonat pagarà 58 euros anuals més que l'any passat. 5 euros més en el mes. I si és usuari de serveis d'escoles municipals, com per exemple usuari de classes d'instrument de música, passarà de 31 a 36 euros mensuals. Per tant, pagarà 40 euros anuals més que l'any passat, aproximadament. Però en aquest cas, els preus públics, aquests increments són absoluts, són per tothom, tingui la renta que tingui, perquè no és com el cas de Cívic, els percentatges. Per això deien que abans que els principals beneficiats són els grans propietaris, no els maonesos i maoneses relativament de peu. Per acabar amb aquest exemple, aquesta mateixa persona propietària d'un pis a l'Avinguda Menorca, que és usuari de la piscina municipal, el cost, sumant la rebaixa de CIVI, li suposa un increment de 50 euros anuals. I si més és usuari de l'Escola Municipal de Música, s'incrementa de 90 euros anuals. Anem a la textualitat dels informes com feia la senyora Llofriu. L'informe d'indemnització ho diu clarament.
De fet, abans d'aquesta modificació de CIBI ja han estat aprovades altres mesures previstes d'increment d'ingressos, com són els preus públics de serveis d'esport i serveis culturals que compensen aquesta baixada. O sigui, el que no es pot fer és enganyar el ciutadà, explicant només mitges veritats, no? Explicant la meitat del que passa. Perquè a vegades explicar mitja veritat es converteix en una mentida. No? I això només és un exemple, i no és el pitjor cas que poden calcular, hi ha casuístiques a centenars. Però això pot servir perquè la gent entengui tota la situació, no? Tota la maniobra de distracció que ens han sotmès amb aquest acord que van arribar al PP-PSOE per el pla econòmic financer. Ja dic, empitjorant el pla econòmic financer inicial. I després li afegim el que la senyora Feliu deia, que allà es retrocés de la bonificació per domiciliació bancària de 3% a 1,5%. Això què vol dir? Que aquesta persona que estem dient que és propietària d'un pis a Avinguda Menorca que paga 535 euros anuals, que pagaria 527 en 10, resulta que amb el 3% de bonificació per a domiciliació bancària de l'any passat, el seu rebut era de 519 en 15. I el 2026, en la rebaixa de CIBI, però en la rebaixa de la bonificació per domiciliació bancària, el rebut de final carregat en el banc d'aquesta persona és 519 en 20 cèntims. O sigui, benefici zero. Però és que l'acord és seu, no nostre. Nosaltres l'únic que volem dir i volem explicar a la gent que hi ha una rebaixa entre un 0 i un 1,5% d'IBI sense dir en el mateix temps que pugen entre un 16 i un 26% els preus públics. Vostès són els que han lligat una mesura amb una altra part econòmica financera, no nosaltres. I ara no pot votar a favor, ni tampoc en contra, evidentment, d'una mesura d'aquest tipus. Però, clar, el que no pots fer és no explicar-ho tot. I d'una modificació de l'ordenança d'IBI incompleta, amb acords de ple que no estan contemplats, i les altres mesures no dir ni mu. Nosaltres no participarem en aquest engany. O, com a mínim, un emmascarament de la realitat, que és el que s'ha fet aquí. I ens abstindrem en aquesta votació. Gràcies. Gràcies, senyor Tutzó. Senyora Llofriu, té la paraula. Sí, gràcies, senyor Balda. Avam, per on començam. Senyor Tutzó, no mos arrepentim gens del pacte que vam fer, gens ni mica. Però vull que quedi clar una cosa, que nosaltres vam negociar CIBI, no en van xerrar de preus públics. I això vull que quedi molt clar. I ja li vaig dir a la senyora Costa quan xerraven d'IBI. Vull dir, de preus públics no en van negociar, ni en van xerrar, ni van posar exemples, ni van retar, ni res. Nosaltres veníem a xerrar d'IBI. A vostè el que no li va agradar és que nosaltres arribessin a un acord, perquè estan acostumats sempre a vostès a fer l'acord amb el PSOE i no encaixen bé aquests acords PP-PSOE. Vostès sempre es solen posar de perfil i ja veurem què passa. És que és així. El pla econòmic financer, estic d'acord amb el senyor Tutzó amb això, era per una mala gestió, encara que vostès no ho vulguin assumir, i ja li vaig dir l'altra vegada que si aquesta llei no s'ha llevat és perquè tampoc no deu ser tan dolenta. Vull dir que el seu govern té tot el dret a llevar-la. I com no pot ser d'altra manera, el nostre vot serà favorable, lògicament, perquè l'acord hi és i s'ha mantingut. L'únic que no ens esperaven que duguessin en aquest mateix plenari la baixada de la bonificació domiciliària. Però és aquí el meu apunt de dir que sempre havien abogat que un punt d'IBI són 175.000 euros i realment no seran una pèrdua de 175.000 euros, sinó una pèrdua de 63. Ho volia deixar clar simplement per aquest motiu. Res més. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyora Llofriu. Passarem a votació de la proposta. Vots a favor. Gràcies. Abstencions. Moltes gràcies. Passam al segon punt de l'ordre del dia,
que és la modificació de l'ordenança fiscal nombre 28, reguladora de la taxa per la prestació del servei de recollida i tractament de residus. Senyora secretària, per favor. Primer punt, aprovar provisionalment per a l'exercici 2026 i següents la modificació de l'ordenança fiscal número 28 reguladora de la taxa de la prestació del servei de recollida i tractament de residus, així com el seu text refós que s'anexa a aquest acord. Exposar al públic en el teu d'anuncis digital de l'Ajuntament l'acord provisional, així com el text complet de l'ordenança fiscal modificada durant el termini de 30 dies hàbils, comptats des del dia següent al de la publicació de l'anunci d'exposició en el butlletí oficial de les Illes Balears i en un diari dels de major difusió de la província. Així mateix estarà a disposició dels interessats a la seu electrònica d'aquest Ajuntament. Durant el període d'exposició pública de l'ordenança, els que tinguin un interès directe o resultin afectats en els termes previstos a l'article 18 del text refós de la Llei Reguladora de les Hisendes Locals, aprovat pel Reial Decret Legislatiu 2/2004 de 5 de març, podran examinar l'expedient i presentar-hi les reclamacions que estimin oportunes. Transcorregut el període d'exposició pública sense haver-se presentat reclamacions, l'acord adoptat restarà definitivament aprovat. Tercer, l'acord definitiu de modificació de l'ordenança fiscal per l'exercici de 2026, així com el seu text refós aprovat, serà objecte de publicació en el butlletí oficial de les Illes Balears i en el tauler d'anuncis de l'Ajuntament, entrant en vigor el dia següent d'aquesta publicació. Així mateix estarà a disposició dels interessats a la seu electrònica d'aquest Ajuntament. Gràcies, senyora secretària. És que faltava un punt, que era comunicar la imposició de la taxa, no? Quart, així com els càlculs utilitzats per la seva confecció a la Conselleria de Medi Ambient i Territori de la Comunitat Autònoma de les Illes Balears. Està correcte o no? En el certificat de la comissió informativa sí, segur, i en aquest és un esborrany, o sigui que queda incorporat, sí. Perdó. Aprofit per comentar, que avui ja ho hem comentat en els portaveus, que dins l'expedient hem incorporat una diligència que ens ha fet serveis econòmics perquè hi havia un error en un nombre, que havia de ser un 1 i deia 1,5. És a dir, sí, exacte, és a dir, havia de ser un 1, és a dir, ha de ser un 1 i encara posava 1,5, que és un dels canvis que havien de fer i no s'havia canviat. Per tant, allà on diu 1,5 dirà 1, que és on diu els coeficients per al tipus d'habitatges. Té a veure amb el que comentarà ara la tinent de Batlle. Té la paraula, senyora Costa. Moltes gràcies, senyor Batlle. El novembre del 2023, ara fa 2 anys, en aquesta sala vam aprovar l'ordenança fiscal reguladora de la taxa per la prestació del servei de recollida i tractament de residus. Després de molt de debat entre tots els grups polítics vam arribar a un acord i vam aprovar l'ordenança que està en vigor a dia d'avui. Entre tots vam explorar diferents fórmules per elaborar una ordenança que no era fàcil. Van ser, conjuntament amb l'Ajuntament del Castell, un dels primers ajuntaments en adaptar-nos a la normativa vigent i, per tant, comptaven amb pocs exemples d'altres administracions locals. De fet, a dia d'avui, Mo i el Castell es mantenen com a únics ajuntaments de Menorca amb una taxa actualitzada d'acord a la normativa actual. Moltes d'aquelles fórmules que es van posar sobre la taula per fer una ordenança ajustada a la realitat van ser d'impossible aplicació, ja sigui perquè la pròpia llei no els considerava ajustades o perquè no eren viables per motius tècnics. Van coincidir que la taxa no s'havia d'establir com una tarifa única amb el mateix import per tothom, sinó que havia de ser gradual. En aquells moments, l'únic coeficient que ens permetia aplicar aquesta graduació era el coeficient dels metres quadrats en el cas dels habitatges. L'ordenança va sortir endavant i també el compromís de seguir treballant per trobar altres coeficients que s'ajustessin més a la realitat. A partir d'aquell moment, l'equip de govern va assumir el compromís de fer feina per millorar l'ordenança inicial i així ho vam fer. I avui som aquí amb el que creiem és una millor versió de l'ordenança de FEMS i que sotmetrem a votació per la seva aprovació gràcies a la predisposició i diàleg conjunt de tots els grups polítics. Aquí vull donar les gràcies a tots, independentment de quin sigui el vot darrere de la proposta.
Feta aquesta introducció, entraré ja a comentar quin ha estat el resultat de la revisió que hem fet i com queda la proposta que presentam. Com tots saben, l'ordenança fiscal diferencia dos tipus de taxes, una per la part domiciliària, és a dir, la que s'aplica en els habitatges, i una per la part no domiciliària, que és la que s'aplica en els comerços, establiments, professionals, etc., que no tenen la consideració d'habitatges. En quant a la taxa domiciliària, comentar que es manté la quota base de 65 euros. Com ja hem comentat, van ser moltes les fórmules que es van estudiar abans de tancar una ordenança de FEMS i una de les que se va posar damunt la taula va ser l'aplicació d'un coeficient per persones empadronades a cada un dels habitatges com a principal opció. I després d'estudis, càlculs i comprovacions pertinents, avui proposant la substitució del coeficient de metres quadrats que s'aplicava en els habitatges per un coeficient en funció de les persones empadronades a cada domicili. Amb aquest nou criteri avançam cap a l'objectiu de la normativa d'àmbit de residus que detalla que qui més volum de residus genera, més ha de contribuir, és a dir, més ha de pagar. En l'ordenança actual es generava alguna casuística, com per exemple persones que viuen totes soles a un habitatge gros i que havien de pagar més que, per exemple, una família de 4 persones en un habitatge més petit. Ara, amb el nou coeficient d'aplicació, una persona que viu tota sola pagarà manco que una família de 4 membres, cosa que s'ajusta més a la realitat en quant a nombre de generació. En la desaparició del coeficient de metres quadrats per que fa la taxa domiciliària, també s'implementa un nou coeficient per als habitatges turístics vacacionals, que és el nombre de places turístiques assignades. D'aquesta manera, els habitatges es regiran pel nombre de persones empadronades i els habitatges turístics vacacionals pel nombre de places turístiques. Així, el coeficient que diferenciava els habitatges en funció de si estan a sòl rústic, sòl urbà o habitatge turístic vacacional es modifica i queda de la següent manera. 0,75 per habitatges en sòl rústic, que ja està a Xines, 1 per habitatges en sòl urbà, que també està d'aquesta manera, i aquí és on ha comentat Esbala que havia hagut serrada, 1 per habitatges turístics. En definitiva, i per posar algun exemple, les tarifes quedarien de la següent manera. Ja he comentat que la quota base seria de 65 euros i, per tant, les persones que tenen un habitatge on hi ha 0 persones empadronades pagarien 52 euros, una persona empadronada 55 en 25, 2 persones empadronades 58 en 50, 3 persones empadronades 61 en 75, 4 persones empadronades 65 euros, 5 persones empadronades 74 en 75, 6 persones empadronades 84 en 50 i ja ens atracam a el que són els preus que se cobren a altres ajuntaments, 7 persones empadronades 94 en 25 euros i després se fa una graduació fins a 15 persones empadronades. Per lo que fa a les estades turístiques o habitatges turístics, per una plaça es pagaria 130 euros, 2 places 156, 3 places 182, 4 places 208 i així successivament amb un coeficient d'increment de 0,40. Altres aspectes que incorporam en el nou text d'aquesta ordenança és l'excepció del pagament dels garatges sempre que no estiguin vinculats a una activitat econòmica. Així que petits garatges o garatges comunitaris de blocs de pisos no hauran de pagar la taxa de FEMS. En quant a les bonificacions, es mantenen les bonificacions actuals per l'elaboració de compostatge domèstic, per habitatges en procés d'execució hipotecària i per habitatges incorporats en el programa de lloguer ètic. Es redueixen les bonificacions per domiciliació bancària, com ja s'ha fet en l'altra ordenança, i també es modifica en el 5% la bonificació per als habitatges que s'inscriguin en el cens d'inspeccions per demostrar que fan una correcta separació de residus. I com a novetat, incloem una bonificació del 70% per unitats familiars en risc d'exclusió social en funció de CIPREM. I passam a la taxa no domiciliària. En aquest cas també se manté la quota base de 60 euros. Els coeficients d'aplicació també són els mateixos i en aquest cas no se modifica el coeficient de metres quadrats.
El que sí que s'inclou és un coeficient per a aquelles empreses i negocis que estiguin ubicats a sòl rústic, que en certa manera es veuen agreujats en comparació a la resta d'establiments ubicats en sòl urbà per lo que fan el servei de recollida que no passa directament davant el seu establiment. És el mateix coeficient que s'aplica ja en els habitatges que estan ubicats en sòl rústic i que també serà de 0,75. I ens quedarà pendent la revisió dels coeficients que s'apliquen en els comerços en funció de la seva tipologia, classificació que va elaborar el Consell Insular de Menorca i que des de l'Ajuntament del Castell i l'Ajuntament de Mo sol·licitarem conjuntament que se faci una feina de reajust que creiem és convenient. En quant a les bonificacions de la taxa no domiciliària, comentar que es mantenen igual sense cap modificació. I ja per concloure dir que amb aquesta revisió de l'ordenança fem un pas endavant, ens apropam més a l'objectiu que és el pagament per volum generat. Segurament no serà la darrera revisió que se farà d'aquesta taxa. Hem comentat moltes vegades que és una ordenança viva, que s'haurà d'anar actualitzant, que és una ordenança on conflueixen diversos factors que seran canviants, com per exemple pot ser el cost del servei. Ara, amb el nombre de persones empadronades, també hi haurà la revisió del coeficient a aplicar segons el tipus d'empresa o simplement per la normativa d'aplicació. Per tant, com ja deia a l'inici, una ordenança que es mantindrà viva i que generarà un repte per tots els ajuntaments. En l'aplicació d'aquestes modificacions es preveu cobrir entre el 58 i 59% del que és el cost del servei, que és el mateix marge que es venien cobrint en els exercicis anteriors de 2024 i 2025. Per tant, no s'incrementa la pressió fiscal en els ciutadans i ciutadanes, sinó que se fa una redistribució baix el criteri principal de qui més genera, més ha de pagar. Recordam que la llei 7/2022 de residus i sòls contaminants per una economia circular ens obliga a cobrir el 100% del cost del servei i que un moment o l'altre aquestes tarifes hauran de cobrir aquesta totalitat, així com determinen tant l'informe d'interventor com també els de Secretaria Municipal. Agrair una vegada més als serveis econòmics per la feina feta i també al regidor de Medi Ambient per la seva col·laboració. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyora Costa. Senyor Berenguer, té la paraula. Gràcies, senyor Batlle. Bona tarda a tothom. Bé, des d'Ara Mo volem començar dient que moltes de les demandes que ja havíem fet l'any passat s'han incorporat en aquesta revisió, així que celebram el canvi de model. Ara, amb la nova ordenança, la taxa s'aplicarà segons el nombre de persones empadronades, és a dir, d'acord amb la generació real de residus. És un sistema molt més equitatiu i socialment responsable, que pagui més qui més genera. A més, aquesta revisió manté i millora les bonificacions socials, una de les nostres principals demandes, com la incorporació d'una nova bonificació per renda, per tal que les famílies amb menys recursos es puguin beneficiar d'una reducció addicional. També s'ha aclarit que els habitatges turístics, com a activitat econòmica que són, tindran un tipus més alt. Això respon a una altra de les nostres reivindicacions. No és just que una casa que es destina al lloguer turístic pagui el mateix que una família que hi resideix tot l'any. I molt important, no s'ha produït una pujada generalitzada de la taxa. No es podia demanar a la ciutadania un augment quan el servei encara presenta mancances. Tot i la revisió, Mo continua tenint una de les taxes de FEMS més econòmiques de l'illa, mantenint-se per davall dels imports que s'apliquen a altres municipis, i això i oferint un servei més complet com és el porta a porta. Ara bé, no podíem xerrar sobre la nova taxa sense advertir que la situació actual de Milà és força preocupant, ja que l'abocador està arribant al seu límit de capacitat. Si la resta d'ajuntaments de Menorca no actuen amb responsabilitat i no milloren la gestió i la separació de residus, el futur proper pot ser preocupant. El futur no el podem deixar lligat sense pensar-hi, tant des del punt de vista ambiental com econòmic. En definitiva, des d'Ara Mo volem agrair que s'hagin escoltat moltes de les nostres aportacions i que avui puguem aprovar una ordenança més social, més equitativa i més sostenible. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Berenguer. Senyora Llofriu, té la paraula. Moltes gràcies, senyor Batlle.
Moltes gràcies, senyora Costa, per la seva explicació. Avui, un any més, duen en aquest ple la modificació de l'ordenança de la taxa de residus, que sincerament tornen a arribar tard, malament i sense haver fet la feina rigorosa per la seva correcta implantació. Han tingut des del final del 2023 per fer un estudi econòmic més precís i no els hi ha abastat el temps. I és que l'any 2023, quan vostès van decidir començar a posar en marxa el cobrament d'aquesta taxa, el Partit Popular ja els hi va dir que l'aplicaven tard i malament i sense cap tipus d'estudi i repercutint tota la pressió fiscal cap al ciutadà. Ara, després de 3 comissions informatives sobre la taxa de residus, que no diré que no s'han fet millores, la darrera comissió aquest divendres passat, a darrera hora, ens van enviar els informes d'intervenció i de secretaria, que per cert, aquest últim és desfavorable, que posa textualment fins que no es cobreixin totes les despeses que genera el servei, l'informe serà desfavorable. És a dir, que tenim un informe desfavorable per no complir la llei 7/2022. El Partit Popular no serà corresponsable d'aquest fet en cap cas. I és que les coses no acaben així. És que aquest matí mateix la senyora Costa ens ha enviat una rectificació d'aquesta taxa per una equivocació en l'aplicació d'un coeficient en les places turístiques i vostès encara no ho havien vist. Seguint en la seva mala praxis, hem vist aquest any com molt de domicilis i empreses han hagut de pagar 2 rebuts de taxa de FEMS 2024 i 2025 dins el mateix any, perquè tampoc han fet la feina així com toca amb aquest aspecte. Hem vist com han convertit Mo en una ciutat de ciutadans de primera i de segona. Hi ha barris on el servei de porta a porta no està implementat, però paguen com si hi estigués. Hem vist com instituts i escoles concertades del nostre municipi han hagut de pagar quasi 16.000 euros de taxa de FEMS dins el mateix any. Si això no és falta de planificació, ja me diran vostès què és. Recordem que la llei 7/22 de residus i sòls contaminants per una economia circular estableix clarament que aquesta taxa no pot ser deficitària i ha de cobrir el 100% del cost del servei. I segons diu l'informe de l'interventor en el paràgraf 3è, que llegiré textualment, i per altra banda, si bé conforme a l'article 24 del text refós de la llei reguladora de les hisendes locals, l'import de les taxes per la prestació d'un servei no pot accedir en el seu conjunt al cost real o previsible del servei. La llei 8/2019 i la llei 7/2022 obliguen a que la taxa no sigui deficitària i, per tant, no pugui estar tampoc per davall del cost. Així, l'Ajuntament no només té el deure d'establir la taxa de FEMS, sinó també l'obligació d'assegurar que aquesta no sigui deficitària. Aquests mandats legals s'havien de complir en un termini de 3 anys a partir de l'entrada en vigor de la llei 7/22, de manera que el termini va finalitzar el passat dia 10 d'abril del 2025. I a tot això, com volen vostès que no els hi votem en contra? 8 anys anteriors de no fer la feina com toca, van haver d'aprovar una taxa de residus de veres i corregents perquè vostès no havien fet la feina. I ja vam dir que s'havia de millorar moltíssim. Venen de 2 anys després sense fer la feina com toca i venen de veres i corrents amb un informe contradictori de l'interventor i desfavorable de secretaria, amb correccions avui matí mateix. Això és tot un despropòsit. Facin la feina bé d'una vegada per totes. Per això, senyors de l'equip de govern, i ara no donin la culpa al Partit Popular,
qui governen són vostès, qui ho estan fent malament són vostès i els responsables d'aquest incompliment de llei són vostès. I això només té un nom: prevaricació. La prevaricació constitueix un quebrantament del deure funcionarial que implica la vulneració conscient dels deures jurídics per part de qui els ha d'aplicar correctament. La gravetat d'aquest delicte rau en el fet que traeix la confiança dipositada per la ciutadania a les institucions. Això vol dir prevaricació. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyora Llofriu. Senyora Costa, té la paraula. Hauré de l'anar profund abans de contestar, perquè quina vergonya, senyora Llofriu. Quina vergonya, quina vergonya. Bé, començaré amb Ara Mo. Gràcies per les seves paraules. Senyor Berenguer, és cert que les reunions que hem fet i les comissions que hem fet han servit per això, per incorporar propostes que han anat fent els diferents partits. Es ve que per part del Partit Popular en aquesta ocasió no n'hem rebuda cap, però sí que hem incorporat les peticions que havien fet vostès, per tant, gràcies una vegada més. I tornant a la senyora Llofriu, com us pot acusar amb aquí en l'interventor d'aquesta institució davant de prevaricació? Quina vergonya, senyora Llofriu, quina vergonya. A veure, l'informe en el que vostè fa referència, que ja era el mateix el 2023, diu que s'ha de cobrir la totalitat del cost del servei. Aquest equip de govern, amb una primera opció, va dur una taxa, una ordenança de residus que cobria el 100% d'aquest cost. I van ser vostès que van dir que no, que s'oposaven, perquè suposava una pressió fiscal en els ciutadans i les ciutadanes. I van tenir que haver de modificar aquesta ordenança amb ja un informe desfavorable de Secretaria d'Intervenció que deien que no se cobria el 100% del cost. I vostès van votar a favor. I ara, avui, me diu que voten en contra perquè l'informe d'Intervenció i Secretaria diu que no se cobra el 100% del cost del servei. És que és una vergonya, això. Quina vergonya. Li torno a dir, quina vergonya i quina barra, la veritat. Hem fet 4 comissions informatives i han estat incapaços de dir el que pensaven i venen ara en aquest plenari a dir que votaran en contra per l'informe d'Intervenció i Secretaria sobre els quals ja van votar a favor vostès el 2023. Com s'explica això? I després diu que han passat tants d'anys i no sé què. Nosaltres l'any passat ja estem en condicions de poder dur aquestes millores dins l'ordenança. Ja teníem prou recursos per poder aplicar l'E per nombre d'habitants. I vostès no en van voler xerrar del tema. La senyora aquí, Victòria, me va dir, ara no és el moment. Paraules textuals. Li vaig dir, ja tenim recursos per poder aplicar aquesta millora a l'ordenança i me va dir, ara no és el moment. I aquest any ho hem tornat a intentar, però jo veig que vostès voluntat de millorar aquesta ordenança en tenen molt poques. I després, senyora Llofriu, fa així un desplegament de que si la taxa es porta a porta, què té a veure es porta a porta en la taxa? La taxa és d'obligat, s'ha de fer obligatòriament, s'ha de posar una taxa independent, sigui el sistema quin sigui de recollida. Que és que a l'O, que no tenen es porta a porta, no cobren la taxa de FEMS, que és que Ciutadella, que no tenen es porta a porta, no cobren una taxa de FEMS, que és que Ferreries, que no tenen es porta a porta, no cobren una taxa de FEMS. La taxa de FEMS s'ha de cobrar i el sistema que s'utilitzi per fer la recollida és independent. Per tant, no mescli el tema del porta a porta amb el tema de la taxa. I ja he de dir que la taxa que es cobra a Mo és i serà gradual, segons el nombre de persones empadronades i no com fan els altres municipis, que és una taxa única per tothom igual, independentment del nombre de persones que hi visquin, tant si la casa està buida com si no està buida. Per tant, me sembla que amb el seu vot en contra, que, bé, no vull dir una paraula lletja, però la veritat és que
acusant-nos de prevaricació i fer tot aquest discurs diu molt poc del PP. Res més, moltes gràcies. Moltes gràcies, senyora Costa. Senyor Berenguer, té la paraula. Gràcies, senyor Batlle. Sí, no podem entendre de cap manera el criteri, la coherència d'aquest Partit Popular. Ara, fa 2 anys, van votar a favor d'una taxa que era més injusta i molt menys equitativa que la que aprovarem avui, i ara votaran en contra. A què juguen? Qui ho entén, això? Fa un mes, quan tractàvem el pla econòmic financer, després van córrer a la premsa a dir que ara Mo s'havia posat de perfil, quan van votar exactament el mateix que nosaltres. Què estan fent avui? Com ho explicaran? Avui, qui es posa de perfil, senyors i senyores del PP? Què venen a fer aquí? Sembla que únicament venen a fer partidisme. Després s'omplen la boca de dir que són un partit d'estat. En fi, sense comentaris. I a l'equip de govern, recordar-li que des d'un començament nosaltres ja apostàvem per aquest model. L'any passat se'ns va dir que no era possible tècnicament, de la mateixa manera que l'adhesió al sistema Biogen. Avui, les dues coses seran una realitat. És a dir, si de veritat hi ha interès i voluntat política, es pot aconseguir. Nosaltres, ara Mo, des de l'oposició, seguirem insistint i reclamant per tot allò que considerem just i beneficiós per Mo. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Berenguer. Senyora Llofriu. Gràcies, senyor Batlle. Senyora Costa, vergonya cap. Vergonya la seva. Vergonya perquè des del 2019 sabien que aquesta taxa es havia d'implantar. Vergonya perquè van esperar en el 2023, després d'eleccions, per moure un dit, per poder fer cosa per implantar-la. Cosa. Ni estudis, ni rebaixar pressió fiscal, ni compensar en el ciutadà. No, l'únic que van fer és volem posar la taxa i que la paguin íntegrament els ciutadans. Però és que tenien des del 2019 per fer-ho bé, i així com toca, i amb estudis. I estem al 2025 i encara és una taxa que necessita, vostè ho ha dit, senyora Costa, necessita moltes modificacions. I és una taxa viva que ens durà a seguir amb el debat durant molt d'anys. Si legalitat, ara han tingut 3 anys. Vostès sabien que hi havia un plaç de 3 anys per complir la llei. Però és que ara ja estem fora de llei. Vull dir, això ho hem de tenir en compte. I davant un informe desfavorable de la secretaria i un incompliment de llei, no podem fer una extensió, que és normalment el que fa els senyors d'Aramó, posar-se de perfil. No, nosaltres en aquest cas no ho farem. Senyora Berenguer, sí, som un partit d'estat i per això no incomplirem la llei. Precisament per això. El nostre sentit del vot serà en contra, perquè no podem avalar una gestió improvisada, injusta, contrària a la llei, perquè no tot val, perquè el Partit Popular no serà responsable de les decisions d'un equip de govern que incompleix les seves obligacions legals. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyora Llofriu. M'afegeix que una qüestió important, perquè sentim moltes bestieses, però s'han dit coses importants també, com per exemple que hem de demanar el compromís dels altres municipis també en la recollida separada. Amb aquesta qüestió que vaig traslladar a la Junta de Baldes de dia 4 que van tenir, perquè a Mo és on es paga menys taxa i és on més, o quasi més, amb el castell et separa. En canvi, altres municipis cobren molta més taxa, però envien els residus a Milà molt més mesclats del que els enviem nosaltres. Bueno, diria tantes coses a la vista de les incoherències que avui s'han manifestat en aquest ple i dels disbarats que s'han dit, però me quedo amb una qüestió. Aquesta ordenança millora l'anterior, la fa més justa i més equitativa. Sempre hi pot haver,
sempre hi haurà casos en què l'aplicació de l'ordenança no sigui exactament així com consideram que hauria de ser. Però en termes generals aquesta ordenança és molt millor que l'anterior i crec que serà també un exemple per molts de municipis de Menorca. I el temps ho acabarà dient. Lament que fa 2 anys poguéssim aprovar aquella primera ordenança sense cap vot en contra, amb els vots a favor del Partit Popular i crec que de regidor no escrit, que potser encara era de Vox en aquell moment, no me'n record, i l'abstenció d'Aramó, que considerava que era millorable, i avui s'aprovarà amb el vot en contra del PP per criteris que l'altra vegada el van dur a votar a favor, però avui el duen a votar en contra, i entenc que es vota a favor d'Aramó. Bé, els convido a fer les al·legacions que vostès podran fer, que ens permetin complir la llei i que entenem que suposaran multiplicar la taxa per 2. Si vostès fan aquestes al·legacions i tenen l'informe a favor de la secretària i l'interventor, supos que votaran a favor de les al·legacions i nosaltres ens abstindrem i el PP aprovarà la taxa legal i cobrant tot el cost. Per tant, els convido, després de la animalada que vostè ha dit, senyor Llofriu, i esperar amb aquestes al·legacions perquè vostès puguin complir la llei i aplicar el 100% del cost del servei, que és el que ens demana la secretària. Per tant, tenen feina, pensin que dia 31 de desembre d'estar aprovada definitivament, per tant, s'hi posin tot d'una. Nosaltres, perquè vostès puguin fer la seva feina i pujar la taxa, publicarem just abans en el BOIP. Per tant, passarem a votació. Vots a favor. Gràcies. Vots en contra. Moltes gràcies. No tenim més punts a l'ordre del dia. Per tant, s'aixeca la sessió.